El bestiari s'estén per tot el món, però a Catalunya té una força imparable. L'Agrupació de Bestiari Popular i Festiu de Catalunya organitza anualment els premis BEST, el Festivitas Bestiarum. Són reconeixements per tot l'univers del bestiari, des de l'associacionisme a la premsa, als constructors i trajectòries individuals, treballant per la cultura del país. Els del 2017 s'han fet arreu, al Teatre Bartrina, i ara en podeu veure un resum de l'entrega de premis, presentada per Quim Masferrer. Els Premis BEST és una iniciativa que vam començar a promoure des de l'agrupació de bestiari fa 4 anys per reconèixer la tasca de diferents agents de la societat, a un personatge públic, a una empresa, a un mitjà de comunicació i també a una entitat o associació que destaquessin per la seva defensa de la cultura popular i promoció. I després, per altra banda, els Premis BEST també volen reconèixer les millors iniciatives que duen a terme les nostres entitats federades en l'àmbit del bestiari festiu. L'Agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya va néixer l'any 96 arrel d'un congrés de cultura popular en el qual es va posar de manifest que tot el bestiari festiu estava desplegat en diferents subàmbits, en diferents àmbits, i hi havia una necessitat de trobar un espai comú que acollís tot el bestiari festiu. Per la seva diversitat, perquè té moltes morfologies diferents, perquè es necessitava un espai que l'agrupés, i en aquest sentit primer es va fer el que seria el col·lectiu Santa Fe, el bestiari festiu, i d'aquí, al cap d'aquest grup promotor, al cap d'uns mesos, va fundar l'agrupació del bestiari festiu, tal com la coneixem a dia d'avui. Està tan posat dins de la nostra, almenys dins de la nostra cultura, i que ho has viscut des de petit, des de tants anys, i a més aquí a casa nostra, en un país que n'hi ha molt de bestiari, per tant, ara mateix no entendria la nostra cultura sense el bestiari. I que avui m'hagin demanat fer de presentador, avui que el Festivitas Bestiarium 2017 m'hagin demanat a mi, doncs sí, quan de petit flipava amb el bestiari que tenim aquí, perquè quedaves flipat, com veies, recordo haver anat a la Patum, per exemple, de molt petit, i veure les àligues, i veure... M'haguessin dit, hòstia, hi haurà un moment que anualment es fa una festa del bestiari i et dirien a tu per presentar-la. Hòstia, no m'ho hagués cregut. I mira, aquí estem. Només començar, es dona el relleu dels ambaixadors del bestiari. Ho deixa en Tomàs Molina i agafa el relleu l'Empar Moliner. Soc bèstia, i per tant, com que soc bèstia, em fa il·lusió ser l'ambaixadora del bestiari. Tingueu molt bona festa. No ha pogut venir perquè l'Empar avui tenia... L'actualitat del país ha fet que hagi de ser en un altre lloc, i per tant ens ha demanat que la disculpem, perquè li feia molta il·lusió venir i ser avui aquí, però no ha pogut venir. En Tomàs Molina, que és l'ambaixador de l'any passat i que per tant havia de fer el traspàs en l'Empar Moliner perquè és l'ambaixadora d'enguany, en Tomàs Molina no ha pogut venir. Bé, no entenc aquest intent d'aplaudiment a l'absència d'en Tomàs Molina, però... A veure, és a dir, és que, clar... No, clar, aquí ha vingut, diu ella. És a dir, l'ambaixador sortint i l'ambaixadora entrant, aquí havia d'haver-hi un acte simbòlic de passar-se una miqueta el testimoni, cap dels dos pot ser aquí. Hòstia, anem malament amb el tema dels ambaixadors, Bueno, darrerament ens estan tancant bastantes delegacions fora d'aquí. Ara, els premis en la categoria del reconeixement a la societat pel foment dels valors de la cultura popular i tradicional. I anem a veure les deliberacions d'aquest jurat, que ara acabo d'anomenar i que no penso tornar a repetir en ma vida. Anem al Premi BEST, que va destinat a un personatge públic. Malgrat que tots els candidats que optaven a aquest premi tenen qualitats remarcables i un bagatge impressionant dins del món de la cultura, dins del món cultural del nostre país, el jurat ha valorat enguany la proximitat i la vinculació del premiat en l'àmbit del bestiari, com a fundador de diferents entitats, no d'una, sinó de diferents entitats. Entre elles, destacar-ne el col·lectiu Santa Fe per al bestiari festiu. Per tot això, el jurat ha decidit atorgar el Premi BEST a un personatge públic, el senyor Xavier Cordomí i Fernández. Gràcies a l'Agrupació del Bestiari Festiu i Popular. Bé, pel que hem dit, suposo que és perquè en el seu moment vam crear el col·lectiu
Santa Fe, per la trajectòria aquesta en el món del bestiari, quan el bestiari existia però no es reconeixia. I aleshores per mi ha estat això, en certa manera és un premi per la gent que vam formar aquell col·lectiu, que és una gent que vam néixer d'una reacció en el segon Congrés de Cultura Popular i Tradicional que es celebrava a Lleida i es parlava de gegants i altres elements festius, i on nosaltres vam anar a dir, escolteu, el bestiari no són gegants, ni són diables, ni són només danses, i el bestiari en si, en si mateix és un àmbit festiu propi, i amb aquest col·lectiu que vam crear, amb gent que ens vam conèixer allà mateix a Lleida, doncs va ser l'embrió de l'agrupació del bestiari festiu. Anys i anys de treballar pel bestiari des del 1995. Crec que és això, però encara ben bé no sé què és, perquè he vingut una mica enganyat aquí a Reus. Sense ell això tampoc hagués estat possible. En aquelles reunions que vam fer ja en el 1995, esparverats perquè el segon Congrés de Cultura Popular i Tradicional de Catalunya relegava el món del bestiari en diferents àmbits, com era el dels gegants, el del foc i el de la dansa, i no hi havia un àmbit de bestiari específic on agrupés tot el bestiari, tant el de foc com el de protocol com el d'animació. Uns quants vam crear el col·lectiu Santa Fe i aquest seria l'embrió del que és l'agrupació del bestiari actual, fabulosa, amb aquesta sala plena. Per tant, per tots els que érem i pel CETE. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Xavier. Enhorabona i també agrair la presència del senyor alcalde d'aquí de Reus, que ha fet el lliurament d'aquest merescudíssim. Una entitat modesta que va sorgir d'un grup de gent del poble que treballa la cultura popular catalana de manera absolutament transversal i que fa 20 anys que organitza diades de cultura popular a la Catalunya Nord. Per tot això, el jurat ha decidit atorgar el Premi Best a una entitat o bé associació a l'entitat Aire Nou de Baó, de la Catalunya Nord. Moltíssimes felicitats. Bé, molt bé. És un honor per nosaltres de veure que a Reus, a 300 quilòmetres de Bou, hi ha gent que ens té en compte i que té en compte Catalunya Nord i el conjunt de la nació, el conjunt dels països catalans. És realment important per nosaltres ser aquí avui i de rebre aquest homenatge. Sí, Aeronou va néixer el 95, que porta 22 anys fent... L'objectiu és la llengua i vam descobrir amb els castells el 97, però també amb els diables, amb els falcons, amb el bestiari i amb moltes més coses, que la cultura popular era una eina fantàstica per això, per fer una cohesió social, per fer vertebrar el país i per fer viure la llengua. Per tant, utilitzem tot el temps. Recordar el CETE que ens va permetre entrar dins d'aquesta agrupació el 2006, quan vam fer el nostre drac. Per nosaltres la cultura popular ha estat una eina important. A la Catalunya Nord vam crear el 95 Aeronou de Bou i el 97 vam començar a fer castells. Els castells va ser una cosa que descobríem, que aquí sou a la zona on se sap el que és el castells. Més enllà de Barcelona era molt més complicat en aquests anys. Vam crear la colla de castells, vam descobrir el foc i vam descobrir el bestiari i tot això ens ha impulsat a fer més i cada vegada més per la llengua i la cultura. Moltes gràcies doncs a l'agrupació per nos retre aquest homenatge avui i per molts anys. I també un agraïment també perquè l'agrupació participa a Catalunya Nord amb 3 actes diferents, un dels quals muntem nosaltres, que és Identicat i al qual tots sou invitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Hervé. I aquest aplaudiment, aquest fort aplaudiment. Per molts anys. Moltes gràcies, Gràcies. Felicitats. El jurat ha decidit atorgar el Premi Best a una iniciativa empresarial al Gremi d'Escultors i Restauradors d'Imatgeria Festiva, el GERIF. Recull el premi el senyor Sendo Vall. El tenim per aquí, el senyor Sendo Vall, que recull aquest premi. Sí? I també lliura el premi al senyor Manel Estalella, que és administrador de pirotècnia
Estalell. Una sorpresa increïble, perquè clar, nosaltres som de nova creació, el que és el gremi, com a escultors d'imatgeria no, però com a gremi sí, som de nova fornada. Bueno, quan es va començar amb Encete, doncs clar, jo també estava bellugant amb aquest món, perquè clar, jo soc de Xàldiga, de Manresa, i aleshores, doncs clar, amb ell teníem moltes xerrades i sempre quan va proposar això, a mi em va semblar fantàstic. És una manera de premiar que tota la gent evolucioni, s'involucri i si hem de crear coses, doncs les creem. Perquè nosaltres som de nova creació i el nostre gremi va enfocat en tots vosaltres, en tota la gent vostra, de que feu la cultura popular. Que el jurat ha decidit atorgar el Premi Best a una iniciativa o mitjà de comunicació al programa Festa Festa, de cultura popular a la ràdio i també a internet. Festa Festa, que el nom està molt bé. Recull el premi Jesús Ventura i Amadeu Carbó i lliura el premi al senyor Antoni Herrera, subdirector general de Cultura Popular i Associacionisme... Hòstia, és el d'abans. Subdirector general de Cultura Popular, Home, molt satisfets, molt contents perquè, vaja, la gent que ens dediquem a tot això des d'un punt de vista molt altruista i molt amateur, encara que ja fa molts anys que dura la cosa, no? Realment els reconeixements ens fan moltíssima il·lusió, no? Que es vegi que aquesta feina que anem fent va tenint reconeixement, és el premi que tenim per sobre de tot i per tant estem molt satisfets. 28 anys ara fa que van començar a Ràdio 4 i quan anava a fer 20 anys amb antena va haver-hi uns senyors molt intel·ligents de Madrid que van decidir que volien programes musicals amb música en català i ens van fotre fora. I van dir això s'ha de continuar i ara ja portem 7-8 anys a internet i amb moltes emissores que confien en nosaltres i que també radien el programa en diferents hores, que estan totes explicades al web i des del web es pot escoltar el programa a l'hora que es vulgui. Gràcies a l'agrupació de Bestiari Festiu i Popular de Catalunya, sobretot i al jurat per haver comptat amb nosaltres amb aquesta iniciativa. Quan van començar, ara fa 28 anys, els noms que sonaven allà a Ràdio 4 eren Enric Frigola, Joan Ramon Mainat, Maria Matilde Almendros, i ara resulta que amb els noms que em trobo aquí són Amadeu Carbó. Intuïa, com vaig saber que l'Empar seria la vostra ambaixadora, que diria que ella era una bèstia. Ho intuïa que ho diria. Aquest també és una bèstia, però ja ho he dit altres vegades, tampoc no ho dic de nou. Però a diferència de l'Empar, ella ha vingut, eh? Sí, ella sí. Però també tenim un matís important, eh? També tenim un problema, i és que hi ha un molt important a l'equip, que és el Josep Maria Dell, el nostre tècnic amb tot, que no ha pogut venir. Em sap greu, però no ha pogut venir. En tot cas, mireu, fora broma, moltes gràcies, no només a l'Amadeu, a ell, al Josep Maria, a un gran equip de gent que col·labora amb nosaltres de fa molts anys, que són molts, cadascú amb la seva especialitat, cadascú amb la seva història, posen el seu granet de sorra i fan possible que el Festa Festa sigui possible gràcies a les emissores que ens recolzen, gràcies als col·laboradors i també gràcies a la web que està funcionant. L'amenaça que us fem és que seguirem. Fa 28 anys no imaginàvem que estaríem aquí, ni sabíem on aniríem a parar. Ara encara no sabem on anirem a parar, perquè no en tenim ni idea. I molt menys saber d'aquí 28 anys on anirem a parar això, però intentarem ser-hi encara. I permeteu-me només una cosa més a nivell personal, que estic molt content de poder rebre aquest premi aquí a Reus, en el sentit que fa uns quants anys els amics de l'Àliga, quan es va crear l'Àliga, van confiar en mi amb la vessant de músic per fer la música de l'Àliga, i és una música que ha quallat a la ciutat, que em consta que és així, que per ells és molt estimada. Fins i tot ara han fet una versió heavy, que avui me l'han deixat sentir, heavy metal. Estic especialment orgullós per això. Permeteu-me que hagi tingut aquesta també llicència o aquesta atenció per ells. Moltes gràcies per tot. És que si parles amb la gent aprens moltes coses. Hola, senyora, com es diu? Colle. Com? Colle. Colla. És d'aquí, de Reus? Molt bé. I què és d'algun grup? Del Vall de Diables. Del Vall de Diables? Quants anys fa que esteu colla en el Vall de Diables? Jo del 2014. Oh, collons, fa molt poc, així que heu arrencat, no? No, perdó. Fa més. Fa més de 25 anys. A veure, colla, un moment.
No, un moment. Sou en el grup de Ball de Diables des del 2014 i fa més de 25 anys? Que m'he equivocat. Ah, us heu equivocat. Ah, no ho entenia. Dic, ostres, dic, el meu poble del 2014 al 2017 hi van 3 anys. Poder Reus funciona diferent, això. Tinguent en compte que l'alcalde m'ha gastat la broma de que era aquí i no l'entenia, també pot ser així, això. Coia, tu balles dins el grup de... Bueno, sí. Bueno, no, sí. Val. Hòstia, coia, us costa una mica, aquesta conversa? Jo vaig dins de la bèstia. Ah, tu vas dins de la bèstia. Ets portador. Muy bien. Es diu així? Sí. Sí, portador. Pesa molt? Bastant. Quan pesa? 70 quilos. 70 quilos? I tu quan peses? Menos. Jo 80. No, aixeca't un moment. Menys de 70 quilos i una merda, tio. I una merda. A veure, no, aixeca't, a veure un moment. No. Home, no fotis, tio, no fotis. Perdona, aquí hi ha un calaix important, aquí, Quan peses? 81. 81. I la bèstia que portes en pesa 70. 70. O sigui, hi ha un decalaix de 9 quilos. Perquè el seu seria... Jo no hi entenc gaire, perdoneu. En el meu poble de bestiari no en tenim, és un poble molt petit. Hi ha una relació entre el pes del portador i el pes del bestiari, de la bèstia? No. Veus? Doncs gràcies. Veus? He pogut conèixer-lo amb ell, que és portador i que pesa 9 quilos més que la bèstia que porta. Està molt bé. Ei, hola. No, és collonut perquè a mesura que vaig caminant veig els caps que van baixant. També hi ha un premi per a la Federació dels Tòtems Occitans i Catalans. Des dels seus orígens s'ha volgut que els Premis Best vetllessin per la projecció del fet del bestiari festiu en clau europea. I, finalment, els premis a les iniciatives impulsades per les entitats federades. Hi ha 3 finalistes: la trobada de dracs i bèsties de foc de l'Ajuntament de Cervera del Maestrat, que també és premi de votació popular, el 35è aniversari del Drac de Gràcia i la porcada del Clot. El tercer premi és per la tercera batalla del foc de Ribera d'Ondara. La creació de l'Àliga de Cornellà s'emporta el segon premi i el primer és per l'Ebre Correfoc i concurs d'enceses Ciutat de Tortosa, de la colla de diables Logolafre de Tortosa. Doncs per nosaltres és tota una il·lusió perquè és un projecte que va començar sent una idea persecutòria gairebé d'un grup d'amics que va passar a ser un projecte d'entitat i que ha acabat sent una cosa de ciutat, no? És a dir, l'Àliga de Cornellà, que sí que ha estat impulsada per l'agrupació sardanista, avui dia ja és l'Àliga de tots els ciutadans i de totes les entitats, no? Per tant, per nosaltres és moltíssima la il·lusió i l'agraïment, a més, al reconeixement d'aquest Premi Best. Bueno, és un reconeixement a la feina feta, és un acte que fem implicant el barri, implicant la xarxa comercial, la fem per Sant Antoni i implicant la bèstia, que és el porc, una de les bèsties que tenim, que és el porc, que llavors sempre és important que es reconeixin la feina. Bueno, la porcada és una festa que només porta 4 anys de vida, per tant és una festa molt joveneta i molt humil, però que pretén implicar molt i créixer tot el màxim que puguem a través d'entitats, és comercial i a través de, com sempre, la gent del barri. Finalment, el jurat ha cregut oportú entregar un premi especial a Lluís Puig. El senyor Lluís Puig i Gordi, conseller de Cultura i exdirector general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural de la Generalitat de Catalunya. Bon vespre. Poc em podia imaginar que quan la Federació de Bestiari Festiu em dèieu que volíeu europeïtzar la base de dades i la festa i declarar un dia europeu del bestiari festiu, poc em podia imaginar jo que us podria arribar a saludar des d'aquí, des del cor d'Europa, des de Brussel·les, acompanyant-vos amb aquesta gala que cada any aneu a millor, cada any serveix per aconseguir més els vostres objectius i cada any premieu, reconeixeu i, per tant, feu palès i visibilitzeu aquelles entitats i persones que tan bona tasca fan. No atureu la vostra tasca, el vostre bestiari de foc o no de foc ens porten alegria a totes les nostres festes i el treball que esteu fent de relació amb tota Europa ajudarà també a les xarxes europees que hem de construir en el futur. Moltes felicitats a tots.